Hola, passo a explicar-vos com es fa una casa a Tolkabá o la ètnia Sará. Primer fan els blocs aquests maons amb argila mullada, després fan, diguéssim, les parets de la casa amb aquests maons i després fan el que seria la construcció de la base de les parets i després fan la teulada que és aquest cono que després s'ajunta amb la palla i quan es fica la palla, que la guarden amb aquests llocs perquè no s'ho mengin les termites, s'ajunta la palla, es fica ja directament a la teulada, a la palla sobre la casa. Bueno, ara passo a explicar-vos el que són els cultius de l'ètnia Sará. El primer cultiu que arriba és el del cacauet, i aquí vegueu pues, unes dones i uns homes recollint el cacauet. El cacauet és una planta, diguéssim, que surt a sota terra, i llavors aquí és bàsic que les dones intervinguin al principi perquè són les que porten la fertilitat del cacauet. I aquest és el fet de que les dones al principi participen a la recolecta. Després tot, és un treball dels homes anar recollint el que seria tot el fruit aquest del cacauet, que és el que ve primer i el primer que mengen a l'estació seca. Després passo a explicar-vos el mil penicil·ler. El mil penicil·ler és la planta més apreciada i el millor aliment, és un aliment molt complet que tenen els sarars. És originària d'allà, de l'ètnia Sará, de l'Àfrica. Llavors, el mil penicil·ler és aquesta planta alta, allargada, que fins a 2,5 metres d'alçada, i al damunt, a dalt de tot, té aquesta espiga, una espiga petiteta, que es gira quan es vol fer collir, es tira la planta cap a terra i després es talla l'espiga i després es guarda l'espiga amb aquests cistells i ho porten cap a casa. El mil penicil·ler és una planta importantíssima, és la millor alimentació, diguéssim, que tenen els sarars. Després passo a explicar-vos, diguéssim, que també hi ha d'altres fruits, que és com per exemple el sorgo. Hi ha el sorgo vermell i el sorgo blanc. Aquí teniu una foto del sorgo vermell i també com el guarden perquè s'assequi a la casa aquests blocs aquí, el sorgo aquí al damunt, aixecat de que no toqui terra i per evitar humitats, termites, etc, etc. El sorgo vermell. També hi ha el sorgo blanc, és el mateix, que hi ha la bola de sorgo vermell i la bola de sorgo blanc. I després aquí teniu uns graners que és una foto del cap del poble d'aquí de Tolkabá, i el cap del poble fa un graners que la gent aporta part del seu sorgo, del seu mil, amb aquests graners, que després serveixen en cas de fam, en cas de carestia, el que sigui, ell reparteix a la gent necessitada. És l'aportació comunitària i que el cap del poble gestiona per alimentar a la població. Ara passarem a com es fa el menjar. Com es fa el menjar, que es diu la bola. La bola és un treball de les dones, evidentment. Llavors, agafen les llavors aquestes de sorgo o de mil penicil·ler i amb aquestes pilons de fusta, doncs piquen aquí aquests morters, piquen i fan farina. I pot ser que sigui una dona que ho fa, diguéssim, per la seva família i pels seus amics, o pot ser un grup de dones. Aquí veieu dues dones pilant amb aquests dos pilons i es van alternant. Una pica i l'altra aixeca. Una pica i l'altra aixeca. Llavors és un grup col·lectiu per fer diverses boles, per diverses famílies, per diverses gent. És un grup, un treball col·lectiu que piquen al mateix piló, al mateix lloc, perquè es fan i canten i ballen i tot això. És molt més agradable que no si estan soles fent la bola per elles mateixes. Després passo a ensenyar-vos, diguéssim, la bola, com és la bola. Aquí dalt veieu la foto aquesta d'aquí dalt, veieu la bola amb tancada amb una carbassa i després amb una salsa que està també tapada. Després veieu una bola destapada i la salsa destapada. Aquí la primera bola és la mil de penicil·ler, que és la bola blanca, i després la de baix, la blanca, és de mil penicil·ler, i l'altra, que és una mica més fosca, és de sorgo blanc.
I llavors també amb la salsa. Llavors aquí la gent es renta les mans i menja la bola. Passo a ensenyar-vos una foto de com que estic jo menjant la bola, els meus amics Gassuma i Gangabó, i es mengen la mà. Primer renta les mans, després sempre la mà dreta, eh? Llavors renta la mà dreta i cadascú va picant, va menjant la salsa, va menjant i així es va xerrant. Pues aquest que està a la barba aquí, el blanquet que està a la barba, sóc jo quan estava allà amb els meus amics, juntament, visquent amb ells. Després passo a ensenyar-vos algunes fotos d'activitats també de la dona. Aquí la dona portant la llenya per fer el foc i preparar la bola. Podeu veure que és un treball duríssim perquè tenen que anar al camp, tallar rames i troncs i llavors portar-ho cap a casa, la llenya, i la dona és la que fa la bola també, i la dona és la que cuida els fills, els crios, i la dona és la que entreté tot el tema de la casa. L'home és el que fa la feina al camp, i al camp, pues, sembrar, collir, etcètera, etcètera. Però la dona és tota la feina familiar, és un treball impressionant el que fa la dona. Després, altres activitats que també hi ha al poble és la música. I teniu el balafon, que és l'instrument típic del Saràs, el balafon, que està picant aquí un balafon, uns troncs de fusta, i llavors va picant, i a darrere hi ha unes carabasses perquè ressoni la música. I també hi ha els tam-tams, la seva música també, els tam-tams i el balafon. I aquí és també una funció dels homes, dels músics, dels homes, igual que altres, tot el que sigui construccions i reparacions, i fer pous i així, és un treball de físic dels homes. Ja està, així acabo la sessió d'avui, ja continuarem un altre dia. I moltes gràcies i saludos.